Lo han puesto los Reyes, ¿eh? Sí, señor. También, ¿vale? Yo sigo todo. Y luego, déjame que te... Maria, que tal, i la Maria i la otra. A la portada i tot del mòbil la tinc d'ell. Oi, perquè és molt guapo, molt. Vinc amb el meu home, però quan vaig al teatre, que vaig amb les meves amigues, me lanzo. Fan total. Sí, y no lo podré tocar, no, a tocar-le. Ja està, solo pom i pom. Jo els programes d'ell els gravo i tot. Que està muy bueno. Sí. Seguidores de Bertino Osborne, està actuant al Gran Teatre del Liceu, inaugura el Sweet Festival. Allà hi està presentant Va por Ellas, un disc de versions interpretades a l'estil dels crooners nord-americans, cançons que s'han escoltat. Jordi, bona nit. Sí, per exemple, Fly Me to the Moon, que és del seu anterior disc de crooner. També hem pogut escoltar l'actual disc Va por Ellas, en concret Sweet Caroline, o Échame a mi la culpa, juntament amb mariachis. Ha estat un dels concerts amb més públic d'aquí del Liceu, amb un Bertín totalment renovat, amb molt bona forma, per cert, i que s'ha presentat acompanyat d'una big band amb molta potència i molt efectisme. Unes característiques que han encantat, especialment als moltíssims seguidors que han vingut a veure aquest gran concert d'aquí del Liceu. El que està passant al Liceu en aquest moment, Bertino Osborne.